vist jo, els arbustos es tornen verds a finals d'abril o a principis de maig. Al cap de poc temps, s'omplen de crisàlides de papallones que llueixen com vetes de cotó o de cotó de sucre. Les erugues devoren els arbustos, fulla rere fulla, fins a deixar-los despullats. Quan les papallones surten de les seves crisàlides, arrenquen a volar, però els arbustos no queden destrossats. Quan arriba l'estiu, broten de nou, i així, una vegada i una altra. Aquesta és la imatge d'un escriptor, la imatge d'un poeta. Són corcats, esgotats, per les seves històries i els seus poemes, les quals, un cop finalitzades, emprenen el seu propi vol. Refugiant-se en els llibres i trobant els seus lectors. Això no deixa de repetir-se. Què passa amb aquestes històries i aquests poemes? Conec un noi que el van haver d'operar dels ulls. Després de l'operació van passar dues setmanes, durant el qual només se li va permetre estar estirat sobre el costat dret. Després d'allò, una altra més, durant el qual no va poder llegir res. Em va tornar a agafar un llibre més i mig. Després va sentir com si estigués recollint molts a cullerades gairebé menjar-se'ls. Conec una noia que és mestra. Em va dir, pobres d'aquells nens als quals els seus pares no els llegien llibres. Les paraules en els poemes i els contes són aliment. No aliment pel cos, res que pugui omplir l'estómac, sinó aliment per a l'esperit i per a l'ànima. Quan l'home té gana o set, se li aixuga la boca. Busca trobar alguna cosa per menjar. Un tros de pa, un plat d'arròs o de blat. Un peix o un plàtan. Com més afamat està, més se li estreny la mirada. Ja no veu altra cosa que allò que el pot satisfer. Mateix, la fam de molts es manifesta de manera diferent. Com una tristesa, com una empatia, com una arrogància. Les persones que pateixen aquest tipus de fam no són conscients que les seves ànimes estan tremolant, que estan passant pel seu costat mateix sense haver-hi preparat esment. Una part del seu propi món se'ls en va de les mans sense ells adonar-se'n. Aquest tipus de fam és la que sacien els poemes i les històries. Existeix, malgrat això, esperança per a aquells que mai han satisfet aquesta fam de mots? Sí, aquell noi llegeix gairebé cada dia. La noia, que és mestra, llegeix contes als seus alumnes, cada divendres, cada setmana. Si alguna vegada se n'oblida, els infants no triguen a recordar-li. I què passa amb l'escriptor, amb el poeta? Amb l'arribada de l'estiu, tornaran a verdejar. I una vegada més seran engolits per les seves històries i poemes, que volaran en totes direccions, igual que les papallones. Una vegada i una altra. Feliç Dia del Llibre Infantil!